Aquest passat dimecres 5 de gener va entrar en vigor la nova normativa que reconeix els animals de companyia com a éssers vius dotats de sensibilitat i no com a objectes. No podran ser embargats ni considerats com un objecte en cas d'accident. La nova llei també respondrà davant de situacions de divorci. També prohibeix el maltractament, l'abandonament i la mutilació. Des de Progat, Iris Favà, i també des de l'Associació Engrescats de les Terres de l'Ebre, Núria Espanya, afirmen que la nova normativa és un avanç en la protecció dels animals. Des de Progat considerem que és un molt bon avanç, aquesta normativa. També regula coses problemàtiques que hi havia en tema de divorcis, en tema de testaments, què passa amb l'animal quan mor una persona, quan mor el seu propietari. I creiem que és un pas molt important, que és un pas que ens posa al nivell dels països de l'entorn i al nivell de la normativa europea i, per tant, és positiu. Creiem que la llei queda justa, però és un pas cap endavant que els animals se comencen a considerar éssers de la família i no objectes, i que estan dotats en sensibilitat i de sentiments. És positiu. Ambdues assenyalen que és bàsic que la ciutadania prengui consciència de les repercussions jurídiques que hi poden haver si no tracta els animals de companyia amb cura i respecte. Canviarà en que a nivell jurídic, quan nosaltres anirem perquè hi ha hagut un maltracte, no serà el mateix que li haguem fet damunt d'un cotxe que damunt d'un ésser viu en sentiments. Llavors les lleis seran més dures, seran més ràpides, esperem, i esperem que tot el cos policial, tots els Mossos, tot siguin més contundents a l'hora d'aplicar la llei també. A nivell també de sensibilitat de la gent del que ens envolta. Saber que, depèn del que fas, tens unes repercussions més fortes que abans. Que la llei serà més dura i que tots entre tots ens hem d'entendre el canvi de mentalitat on anem la societat. Directament a l'abandonament tampoc ens ajuda, perquè és el que et deia, regula pues, què passa amb el divorci quan hi ha un animal, molt bé, però el que s'ha de fer per l'abandonament sobretot és conscienciar la gent i que l'administració pública tingui més controls, que possiblement s'hagin d'endurir una mica les sancions també per abandonament i que s'eduqui a la població, sobretot, que la gent sigui conscient de que no s'ha d'abandonar els animals, precisament perquè no són coses, sinó que són éssers dotats de sensibilitat. Espanya demana que aquest reconeixement com a éssers vius dotats de sensibilitat també s'estengui a la tauromàquia o als gossos de caça. El que ens agradaria és que aquesta responsabilitat s'ampliés a tots els animals, als dels caçadors, a la tauromàquia, als animals que ens envolten les granges, que no deixen de ser animals, tot i que tenen un ús, però això no vol dir que no tinguin sentiments. Llavors nosaltres creiem que no poden hi haure animals de primera, de segona o de tercera. Tots els humans som iguals i els esclaus no eren diferents. Doncs nosaltres pensem que els animals són iguals i no poden ser uns millor o més ben tractats que els altres.